5 paraules castellà-català, part 2, nivell A2, B1. Comencem. Primera paraula, ombro, espatlla. Ombro, espatlla. Zumo, suc. Zumo, suc. Sàbana, llençol. Sàbana, llençol. Fecha, data. Fecha, data. Hielo, gel. Hielo, gel. I ara tu tradueix aquestes paraules, a veure si les has memoritzades correctament. Ombro, intenta traduir. Zumo, intenta traduir a català. Sàbana, fecha i acabem amb hielo. Què? Ja les tens? Doncs anem a corregir. Les solucions són espatlla, suc, llençol, data i gel. I ara, per acabar, uns exemples. El llençol era de seda. Em fa mal l'espatlla dreta. El llençol era de seda és la sàbana era de seda. Em fa mal l'espatlla dreta. Me duele el hombro derecho. Vull un suc de taronja natural. Quiero un zumo de naranja natural. Vaig posar un glaçó de gel al got. Puse un hielo en el vaso. Quina és la data de caducitat? ¿Cuál es la fecha de caducidad? Bé, espero que t'hagi agradat el vídeo. Ja saps que tots els nostres cursos de català online els trobaràs a profedecatalà.com. Ciao, ciao!